Bon dia, comuns literaris! Avui és el segon dia de la Booktubeathon. Estic molt contenta i molt il·lusionada perquè és el primer cop que hi participo a la Booktubeathon i estic molt contenta de poder seguir encara amb més il·lusió cada dia per poder superar tota mena de reptes que m'hi proposin i per llegir encara més llibres. Us volia comentar que els vídeos, a partir d'ara, durant tota aquesta Booktubeathon, tindran el mateix ordre. És a dir, que primer parlaré dels llibres que m'estic llegint o vulgui llegir durant aquest dia i després parlaré dels reptes que ens proposin a fer, ja siguin de bookstagramers o de booktubers. Doncs si esteu preparats, per què no comencem? Endavant! El primer llibre que m'he llegit avui ha sigut La banda dels terrats. Com que ja sabeu, en el vídeo passat us vaig dir que ja me l'havia començat i que me'l continuaria. Llavors, és el que he fet. Me l'he continuat i em queden 30 pàgines per acabar-me. 30 pàgines. Me l'acabo avui sí o sí. Me l'acabo avui perquè a més m'estic enganxant moltíssim. Ja us vaig dir que m'encantava aquest llibre i m'estava passant molt bé llegint. Més endavant, quan acabi la Booktubeathon, us faré un vídeo on us parli d'aquest llibre i on us el recomani perquè no us l'heu de perdre, l'ensenyo, és superguai. Superguai. I com que em queden 30 pàgines, me l'acabo avui mateix. És aquest llibre, La banda dels terrats, si us plau, us l'heu llegit. M'encanta. Bé, doncs el llibre que, si no és avui em començo, serà demà, és Wonder, perquè més, com que és el llibre que m'he de mirar la peli, tinc per estona. Per tant, és gruixut, estona. Per tant, si no és avui, perquè potser no em dóna temps quan m'acabi aquest llibre, serà demà i ja us diré què tal, què porto amb el llibre i tinc moltes ganes també de poder-me'l llegir i, bueno, els dos llibres, bueno, un llibre que m'he llegit i que potser em començo aquest. Ara passem a l'apartat dels reptes. Els reptes del segon dia de la Booktubeathon, torno a repetir, és molt important, segon dia, estem superant cada dia més esforços. El segon dia de la Booktubeathon, els reptes dels bookstagramers han sigut penjar una foto a Instagram penjar una foto a Instagram d'una pila de llibres i jo he penjat aquesta. I el repte dels booktubers ha sigut fer una piràmide de llibres, és a dir, igual que fas una piràmide amb les cartes, doncs fer-ho en llibres. I no sé què passa amb els vídeos dels reptes que són tan curts que no sé per què es tallen i llavors, com que es tallen, no sé quin moment es tallen i no puc repetir, i no puc tallar, i no puc ajuntar, i no puc fer res. Per tant, no sé què passa amb aquests vídeos que no sé per què es tallen. Un desastre total, però com que jo tinc la solució, sempre faig una foto per si de cas i bé, doncs aquesta és la foto de la piràmide que ha fet, però només he tingut 30 segons, m'ha costat molt, he fet molts esforços perquè al principi no em sortia res. S'acabava el temps així, amb un 3 i no res. I clar, ho he fet molts cops i finalment ho he aconseguit. Aquí teniu la imatge. Molts esforços, però bueno, aquest cop, aquest repte sí que m'ha agradat, m'ho he passat molt bé, igual que l'altre, el del primer dia, però m'ha quedat millor, la veritat és que m'agrada. Bé, si us agrada aquest vídeo, feu-li like i subscriviu-vos al canal i doneu-li a la campaneta perquè si voleu saber més novetats de la Booktubeathon i veure tots els vídeos de la Booktubeathon i altres vídeos del meu canal, sisplau no ho dubteu en clicar a la campaneta i així tindreu les notificacions dels meus vídeos. També podeu deixar algun comentari a baix dient-me quins llibres us heu llegit per la Booktubeathon, si us agraden els reptes, si els heu fet, si us agrada com he fet jo els reptes. Tampoc no importa que sigui de la Booktubeathon, també si us agrada com he fet el vídeo. Jo estic molt agraïda de si algú em fa un comentari perquè m'ho passo molt bé veient tots els comentaris que hi ha. Per tant, no dubteu en posar qualsevol comentari que vulgueu a sota que vagi relacionat amb la Booktubeathon, amb els vídeos, amb els llibres, amb els reptes, amb tot el que vulgueu. I si teniu Instagram, seguiu-me @cuinantliteratura per saber més novetats de tot el que fem aquí a la Booktubeathon i al canal. Fins un altre Cuines Literaris, espero que us ho passeu molt bé aquesta Booktubeathon, com estic fent jo, m'ho estic passant superbé, i que llegiu els màxims llibres possibles, que us agradin molt els reptes que fan durant aquesta Booktubeathon, i fins un altre Cuines Literaris. Adeu!